Sí, tanca Sí, la sí. porta. Que vagi bé. Adéu. Aquí no podem tenir la porta oberta. Per anar amb cotxe, la porta oberta seria raro, Per què? no? Perquè no es pot. Perquè ens cauríem. Ah, Tinc una mosca aquí que obrirà la finestra per deixar-la sortir. sí, estava aquí Ha davant. marxat. També estava aquí. Una mica pesada, aquesta. Pas. Porto l'aire a tope. Són empipadores, Sí. Quantes caques. Tenim moltes caques. Un altre dia anirem a netejar-lo. Val, l'haurem d'anar a netejar. I què, els focs artificials et van agradar? Sí, molt. El primer me va fer una miqueta de por, però abans no. Clar. Després ja no. Quan una cosa no la coneixes, et fa por. I quan la coneixes, dius, ja no em fa por. Clar. Però, per exemple, tu fer caca et fa por encara, no? Sí, Fer caca sense bolquer et fa por. sí. Per què? No es pot fer caca als calçotets, No, no? però on es pot fer caca? A l'orinal. Exacte. Un dia vaig fer una cacota així amb molta força que em va sortir. Sí, va ser gegant aquella caca. Gegant. I què, tens ganes de començar el col·le o què? Sí. Per què? Què et fa il·lusió del col·le? Que hi hagi el conte de... que hi hagi el conte del gegant. Ah, el que més il·lusió et fa és que hi hagi el conte dels gegants. Sí, del conte del gegant dolent, aquell que tenen el gegant del pit. I et fa il·lusió també conèixer amics nous. Sí, aquell. Jo no sé els noms. I a l'Ària ara no el veuràs tant, que anirà a un altre col·le, oi? Sí. Però el col·le de Fluvià és de tenir amics. Clar. Tenir amics. Si no, què faig jo sol? Tindràs molts amics perquè ets molt divertit i molt simpàtic. I a l'Ària no el podem seguir veient alguna tarda, no? Sí, per al parque. Clar. Jo també m'havia trobat un altre dia. El col·le estarà molt a prop de casa, també. A prop de casa, sí. Tant de Klein com de casa dels avis. Sí. Que ara la mami viurà a casa dels avis, ho saps, no? Això ja està vivint. Sí. Però ja tornarà al 28. No, segurament ella viurà sempre allà, Viurem separats, saps? Però jo també aniré a casa. Jo també aniré al 18. Clar, tu tindràs dues cases. Jo vaig... Tindràs la casa del 28 amb el papi i la casa del 18 amb la nana, l'avi i la mami. La iaia I la iaia, que ha d'estar molt allà. i la mare que ja s'ha morit. La mandra ja no, que s'ha morit. La mare S'ha ja mort. que s'ha morit. Que la trobes a faltar, la mandra? Sí. No tant. Ah, No trobo falta que ja s'ha morit. ja, però potser de vegades penses en ella o no? Sí, a vegades somio amb la mandra. Ah, sí? I què somies? Què passa en el somni? Que jo estic jugant amb la mandra. Ah, sí? A què jugueu? Juguem al pilla-pilla a vegades. Qui guanya? Jo. Quan ja sortim de Vallver hi ha molts molins, no? Clar, a prop de Vallver hi ha molts molins. I ara on anem? Calafat. I allà què hi ha? No hi ha molins. No. Hi ha platja, mar, piscina... Has agafat els manguitos? Ah, estan allà els manguitos, sí. D'acord. Pues avui al jacuzzi aquell de casa de la Victòria Beatriz anirem manguitos allà. Val. Allà sí, no? Sí. I després, quan ja els tinguis dominats, a la piscina, amb manguitos. Quan ja no em faci por, a Clar. la piscina. Clar. Però poses una cançó, Sí, quina vols posar? la de Guaiea. La de Guaiea. Una tu i una jo. Vale. La teva és Guaiea, de quin grup? D'Antònia Font.
Antonia Font, vinga. El que canta. Pon la canción Guaya, de Antonia Font. No he encontrado Guaya de Antonia Font. Ay, qué tonta en la biblioteca Siri. de Apple Music. Tonta. Hombre. Pupu. Siri. Jo tant sa lluna i s'estrella, sa jungla i el bosc animat. Fan los gens Estrenes, que vaixells, canta. avioneta. Fas així, no? Què dius? Fas així. Parla amb accent de Mallorca, de la illa de Mallorca. Tu i jo enviarem la cançó de la Eva i la Lara, crec. Ah, vale. No sona. Ara. Un vestit de flors i una camisa descansant a l'herba si el riu és a prop. El riu és a prop? El riu Colomer? No, el riu d'aigua. Ah, el riu d'aigua. Quan jo agafo la mà, no passa el temps, saps que t'estimo. Mai m'ha passat, no sé què som, què està passant. Sembla bé posar Yellow Submarine? Sí? Yellow Submarine, Yellow Submarine. A veure. Què dius? A ver si yo tengo un submarino. A ver, aquí. Aquí. Sí que tengo un submarino de esa maleta de peixos. Ah, sí? Tens un submarí just? Sí, és de color groc també. Ah, brutal, clar. Com la cançó. Sí. Que fort, riu, quina casualitat. Vermell és yellow? Red, Red. Taronja. orange, Verd. green, Negre. black. No, és que vaig a posar benzina. No hi ha benzina, papi? Vols sortir? Sí, sí, jo també vull sortir. Ho agafem tots dos. Vale. De pudor. Fa pudor, eh? S'està inflant. Està inflant el cotxe? Sí. No. Ah. Està, és com un armari buit i ara l'estem posant ple de benzina. Podem jugar al joc de les paraules? No. O dels personatges, fa molt que no juguem. Sí, sí, sí. Vale, ja m'he pensat algú. És una persona Sí? cabell ensolat, No. cabell llis, Sí. un senyor gran. És un senyor gran, sí? El papi, No. Més gran. l'avi, Quin avi? l'avi David, No. l'avi Víctor. Sí, molt bé. Ara et toca a tu. És una persona? No, És un animal? no, És un dinosaure? sí, És un dinosaure carnívor? no, Herbívor? sí, Piscívor, vale, piscívor. sí, Qui és un dinosaure que li agrada molt el riu? sí, Qui és un dinosaure que té una cosa a l'esquena? sí, Que el que té a l'esquena és una espina sí, molt gran i que li agrada molt agafar peixos dins l'aigua. Qui és l'espinosaure? sí. Que bé! La teva cançó preferida? És una de Joan Sí, Aquesta també és de David Víctor. sí. Tu no cantis, eh? No canto jo, només tu. Mare, Digues, Fèlix. arribem a les 12. Hola, ja seies! Hola, Riu. Si on esteu ara? Bueno, Molt bé, vale, pues, pues bueno, què fem? Sempre feu això amb la Via Reyes, eh? Aquí, tu també ho saps fer-ho, no? Sí, és fàcil. No sé, la Víctor i la
Reyes, no sé quines constel·lacions són. Clar, els haurem de preguntar. Aviam, nosaltres quines som? Tu quina constel·lació ets? Tu? I jo quina soc? La mami quina és? Però l'avi Victòria Reyes no en sabem. Has vist que faig diferents emocions? Aviam, quines emocions fas? Aviam, fes una altra. Brutal. Oh! Molt bé. Fem de cares divertides. Monstre! Boig! T-Rex! Som arribat. Diu que hi ha un esquirol, l'àvia Reyes. Oh? Jo no veig l'esquirol. Diu que en aquest arbre hi ha un esquirol. On? Aviam si el veiem. I el cas. Dóna'm el. Mirem el esquirol.